Όλα σον δε κύβ αδε λίγο μουσικ. Είγε ζελτάν. Όλα την βουητάντς μαράδε να δά φάτσα την ατζερτίστη και μωρέ μοντά λίγο. Η μόντο δεγάδες κόδες πέρ λανιωσέ δά μία μάρε η βάτσα δε σκόλα αλβέρ βίβες αλκούς τερσέβε. Όλα την βουητάντς vaig a l'escola d'Albert Vives. De tercer a la Seu d'Urgell m'agrada jugar a futbol i fer l'ego. Explorar. Aquí, amb aquesta foto, estem fent un concert que en fem nosaltres. Llavors, aquí ens van explicar com funcionava la taula de so, les llums i tot. Llavors també vam anar a veure com preparàvem l'espectacle de l'enceta de llums i ens van ensenyar on anaven els altaveus dels sons aguts i els altaveus dels sons greus. També aquí ens van ensenyar la taula de llum i so, que anem amb una llumeta perquè a la foscor, quan era de nit, poguessin veure els botons. I també el posem alt i al darrere a un escenari perquè així ho poguessin veure tot. Llavors també vam visitar una cosina meva que es diu Laia, que està estudiant per ser enginyera d'efectes visuals. Crear i provar. Aquí, a la primera foto, ens estàvem repartint les coses. Per exemple, ara un li donava les peces i l'altre estava muntant. Llavors, aquí estàvem treballant amb equip. Ens dèiem, tu fes això i tu fes això. Cadascú feia alguna cosa. Llavors, també vam treballar amb equip i vam aprendre com fer un concert posant-li tecnologia podria ser més xuli. I llavors també ens hem passat molt bé fent la maqueta. Compartir. Llavors, a la nostra maqueta hi ha un espectacle de drons, que és un molí que hi ha unes llumetes que representa un espectacle de drons. Una pantalla que es va movent amb un engranatge i unes dentetes. Llavors també hi ha l'escenari, que és una plataforma que va girant. La càmera, que és un vehicle que es va movent i així la persona que està a sobre ho pot gravar tot. La taula de so, que hi ha la llumeta aquesta que van dir i està alt i davant de l'espectacle. Llavors també hi ha l'entrada, el camió de menjar, el lavabo, la grada i la pista de ball. Aquí també hem robotitzat hubs i motors. Aquí hi ha hubs i motors. Llavors, els hubs i motors també ho hem fet al vehicle, el hub i el motor. Llavors, també a l'espectacle de drons hem ficat un hub i un motor. Aquí, a l'escenari, hem ficat un motor, però el motor va connectat amb aquest hub. Llavors també a la pantalla hem ficat un motor i un hub. Llavors també la programació està feta amb missatges. Llavors aquí hi ha el play, llavors aquí hi ha tota la programació, llavors aquí hi ha un missatge que vol dir, mentre que faci tot això, que faci aquesta música i aquest arcoiris de colors alhora, perquè volíem que funcionés tot alhora. Ja us ensenyarem la maqueta. La mare junts o no? Aquí hem ficat per entrar al... O voleu que us porti cap aquí? No. Ah, però se poden fer aquí davant, no? Gràcies.
En aquí hem posat l'entrada, que hi ha la gent passant. Llavors, aquí hi ha un detector si porta alguna cosa, com un senyor ha portat una botella. Llavors, quan torni, l'agafarà i se l'emportarà. Llavors, aquí es pot tornar a passar. Llavors, aquí hi ha una noia amb el mòbil que fa els tíquets, que tots tinguin els tíquets. Llavors, aquí també hi ha un lavabo, un restaurant, que poden fer menjar i de tot. Llavors, aquí hi ha uns pàrquings de bicis i un pàrquing de patinets. Llavors, aquí hi ha un escenari que està alt, hi ha l'enginyera de so i la d'efectes visuals, que hi ha una llumeta. I llavors també aquí a la grada hi ha dos llocs per minusvàlids. I llavors també hi ha per reciclar aquí i a l'entrada i també hi ha la pista de ball. I també poden entrar animals. Aquí també hem posat un vehicle que hi ha una senyora a dalt que va movent-se i va gravant tot. Bueno, i aquí hem posat drons, que és un espectacle de drons, que hi ha llums de drons. Llavors, aquí hi ha la plataforma que us he dit abans que gira i la pantalla que va girant i també hi ha aquí l'escenari, no? Que hi ha una bola de disco que gira i llumetes. I també hi ha aquí una noia, per als que siguin sordos, que entenguin que estan cantant. Aquí hem ficat un altre escenari com aquest, però aquest el que veiem, però no vam engranatges. Llavors, aquí també hem posat una rampa perquè els cadires de rodes puguin baixar i tothom. Llavors també hi ha la protagonista, la Izzy, que ha vingut al concert. I ara us ensenyarem com funciona. Peu, que ja hem acabat. Tenia una caixa i llavors hi ha l'escenari, el petitó, i els personatges, el director, la direcció actual i la direcció d'escena, i llavors és un quadrat. I en aquest petit de mi quadrat, que també té una història, que fa un enginyer de so... I també, les peces, també. També, només en aquest cas, és un parc de peces que hi ha l'escenari. Aquí hi ha més els aris per la història, no? I allò de sortir. O sigui, aquí de sortir el que gira i de sortir. No tot l'altre són peces. Ah, guai. Bravo, eh? Sí, sí. Molt bé. La veritat és que l'organització de tot... Jo he organitzat, la Meri també ha organitzat molts esdeveniments, ho he fet. Ho heu fet nosaltres, heu pensat en tot, eh? No heu descuidat res, eh? Ni el reciclatge, l'accés als minusvàlids, el meu control d'entrades, la food truck del menjar, tota la part tècnica, tot. Són increïble, eh? Sí. No tenim, no ens preparem, és que no ho tenim.
Gràcies.